Hola, què tal? Soc Javi i aquesta vegada hem vingut fins a Castelló per a gaudir de l'art rupestre de les Terres Llevantines. Busques una experiència diferent? Doncs seguís-me. La província de Castelló alberga un conjunt de coves i parets amb pintures rupestres de fa quasi 10.000 anys. Així, abrics com el de la Valltorta, en Tirits, formen part de l'art rupestre llevantí, catalogat com Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Estem en un dels seus enclavaments principals, el Museu de la Valltorta. Entrem? Aquest museu ens permet conèixer la història i els aspectes més interessants del Parc Natural i Cultural Valltorta-Gasulla, on es troba. En el seu interior trobem diverses sales amb recursos interactius i visuals, que transporten al visitant a èpoques com el Paleolític, el Mesolític o el Neolític. A més, també disposa d'una representació a grandària real de l'art rupestre de la Cova dels Cavalls, que veurem després. El museu organitza múltiples visites guiades durant tot l'any per a gaudir d'aquests increïbles llocs i la seva història. La primera visita, de fàcil accés, té 2 hores de durada i, a més, una petita parada en aquest preciós lloc, el Mas d'en Josep. Les seues vistes i la seva privilegiada situació geogràfica va permetre als nostres avantpassats desenvolupar els seus dots artístics. Declarada Monument Històric Artístic l'any 1924, la Cova dels Cavalls és un jaciment rodejat de naturalesa i situat en ple barranc de la Valltorta. Per a accedir a ella, hem de concertar prèviament una visita, en la qual podrem observar les pintures originals. Fixa't, hi ha cérvols, caçadors i altres figures interessants. No penses que la cosa acaba així. Ens trobem al terme d'Ares, una localitat on s'ubica la Cova Remígia, un jaciment en el qual es troben més de 750 figures en bon estat de conservació. Anem a veure-ho. La Cova Remígia és una altra de les pinacoteques més valuoses de l'art rupestre llevantí. En ella observem pintures que van ser descobertes per un pastor a principis del segle XX i que avui es poden visitar acompanyats per un guia. Predominen les escenes de caça i fauna, entre les quals trobem cabres, cérvols o fins i tot un bou, ferit, que perseguís als seus caçadors. La Saltadora i l'Abric Centelles són altres dels llocs que s'engloben dins de l'art rupestre llevantí i que podem trobar en les coves de Vinromà i Albocàsser. Per això te'l deixo a ti. Si t'ha agradat aquest vídeo, estic segur que a la propera ens veurem. Adeu!